Entre 400 i 600 esportistes d'arreu de l'Estat i de 7 països europeus participaran en l'Special Olympics Meeting Reus 2024, una competició que se celebrarà durant 4 dies l'octubre de l'any vinent i que serà l'esdeveniment per a persones amb discapacitat intel·lectual més important de l'any i amb més participació d'esportistes. El que farem és fer un event el més gran que puguem entre 400 i 600 esportistes amb discapacitat intel·lectual d'arreu de l'Estat i de països europeus. Serà un dels events més grans que es fan a Europa per persones amb discapacitat intel·lectual i per nosaltres és un plaer tornar a aquesta ciutat, una ciutat que té molta sensibilitat per les persones amb discapacitat intel·lectual, que de la mà del Club Alba doncs hem fet moltes de coses i per nosaltres és un honor i un plaer tornar a aquesta ciutat. El futbol 7, el bàsquet i la natació seran els tres esports del míting, un certamen que tindrà un programa que convidarà la ciutadania a ser partícips d'aquest esdeveniment. Aquest dimarts, el moviment Special Olympics i l'Ajuntament de Reus han signat la carta d'intencions per l'organització de l'Special Olympics Meeting Reus 2024.